Pau i Colau, passin per caixa 3, sisplau. PD Podcast. Bon dia a tothom i benvinguts a P de què, Pau? Bueno, pot ser P de piragua, P de pneumàtic, que comença amb P, o P de princesa, Però sobretot. P de podcast. Avui tenim programa especial Erasmus amb dos convidats molt simpàtics, un simpàtic, l'altre més que l'altre, Maricel. Joey, moltes gràcies per venir. No, a vosaltres per convidar-me a una birra. No hem pagat molt, no tenim molt de pressupost. Bueno, per començar, presenteu-vos, Maricel, si vols començar tu. Bé, doncs, jo em dic Maricel, tinc 21 anys, estudio també amb el Colau i el Pau, a Comunicació i Periodisme, i avui m'han cridat aquí perquè vaig estar durant un temps al Brasil fent un Erasmus i ja està, i em van dir que em convidaven a una birra i aquí estem. Tal qual, no? Sí. O sigui, és la definició del nostre programa. Sí. Bueno, jo avui te toque. Bueno, jo tinc 21 anys, estudio Història, no sé com m'he deixat enganyar per una birra, en teoria amb l'excusa de que vaig estar 5 mesos a Argentina. D'Erasmus, estudiant. En teoria, estudiant, 2 assignatures feia, però bueno. I bueno, i aquí estem. Bueno, serà un programa bastant millor que el primer, esperem. Com podeu comprovar, tenim peus de micro. Sí, això sí, però no són de la UDL, sí són nostres. O sigui que els hem pagat nosaltres amb els nostres diners. No com la UDL, que paguem però no tenim material. Per començar, Pau, vols dir aportar alguna cosa? Jo he de contestar una pregunta de l'últim podcast. Sí, des de luego. És que, com es diu, cada podcast l'acabem fent una pregunta a l'aire, o sigui, un a l'altre. Vale. I pues, li vaig fer una pregunta al capítol passat i avui pues, respondrà el que toque. Ara, clar, si voleu saber la pregunta haureu de mirar el programa. I vosaltres també. La resposta és 16. Vale. Sí. Ja no sabem res. 16. Ja està. Que cadascú ja tregui està. les conclusions. O escolteu l'últim podcast. 16 què, Colau? Ah? Ah? No sabem. Que cadascú Jo no ho pensi sé, el que- jo no ho sé, jo no em recordo. Hauré de mirar-lo un altre cop. Sí, doncs te'n riuràs, però jo durant el programa aniré pensant la pregunta que t'he de fer tu perquè no l'he preparat. Però no passa res, no passa res. Pau, comencem amb què vols començar avui? Home, doncs com cada programa una tertúlia, no? Una tertulieta? Portem preguntes per vosaltres. Perfecte, Sí, però bueno. perfecte. Que aniran sortint cosetes, saps? O sigui, no... No m'està... Jo estaria tranquil. No, aneu d'estar tranquils. Però bueno, ara que heu arribat els dos aquest hivern, no? Sí. Més o menys. Heu marxat al mateix temps. O sigui, aquest Vale, primer sí. quadri, no? De Sí, quart. sí. Sí, el primer quadri, que és el segon d'allí. Exacte, sí. Per què vau fer Erasmus? Tu primer. Jo, perquè sempre he volgut anar a conèixer Llatinoamèrica i era com l'opció més viable econòmicament i de temps i de tot. I no sé, o sigui, l'oportunitat de poder-te anar a estudiar, conèixer una altra cultura durant tant temps, o sigui, al fin i al cap són 5 mesos, que és una merda, però joder, no és el mateix que anar-te'n de vacances 15 dies. I bueno, pues, jo volia anar a Mèxic o Argentina i vaig tindre la sort que em va tocar Argentina i La sort. Bueno, sort. sort o desgràcia, depèn de qui li preguntis. Home, claro, perquè vas anar al tercer món, pràcticament, eh? Si m'ho Bueno, preguntes a mi... està millor de lo que... Sí? Sí. Pardinyes i Buenos Aires. Si fa no fas el mateix. I tu, Maricel? Bé, jo feia molt de temps que tenia al cap que volia marxar, és a dir, ja abans de saber quina carrera volia fer, sabia que a quart volia marxar. I no sé per què, a primer i segon de carrera se'm va posar al cap Brasil. I llavors doncs, ja vaig estar fent com un curs que fa aquí la UDL de portuguès i ja està. Sí, és virtual, eh? Fan cursos de quasi totes les llengües. Sí. Si en veritat pots treure qualsevol llengua aquí. Sí. L'únic que no t'ho diu ningú perquè tampoc s'entenen ni els professors ni els coordinadors de graus perquè són... Que majos. Clar, perquè t'anava a dir això, dic, o si vas a Brasil i dic, no tens ni idea de portuguès. No tenia ni idea de portuguès, perquè era un curs que vaig fer a segon de carrera, era virtual, vull dir que depenia de mi la meva constància i no en vaig tenir molta. Perdó, és que efectivament no he posat el telèfon en silenci, perdó. Bé, no passa res. Sí. I això, i llavors doncs, feia molt temps que ho tenia al cap i quan vaig veure l'oportunitat doncs, hi vaig anar. I també és això, com em cridava molt anar a un lloc com
molt diferent, que no sé, algun lloc on no hagués anat i que fos super diferent al que hi ha aquí. I tu ho vas trobar? O sigui, Sí. és molt diferent allà? Sí. Clar, és que jo Sí, sincerament m'imagino Brasil com Espanya, però portuguès o brasileño, saps? No, O és... sigui, m'imagino el mateix. És A veure, diferent, favelas, és no? I diferent. coses rares, però... Com a Pardinyes. Sí, més o menys una mica, sí. Però, clar, per mi és com me dius Brasil i és magraners, saps? Però això, en portuguesos. O sigui, no... No, és... No sé, és diferent. Jo també tenia una percepció molt diferent del que era fins que vaig arribar. És a dir, és com tinc la sensació que tothom es pensa que és un lloc superperillós, que, no sé, la meva família, les meves amistats estaven com patint per mi perquè pensaven que arribaria i que, jo què sé, que m'obririen de dalt a baix i què va. Vull dir, és un lloc... La gent és super acollidora, vull dir, és com completament diferent al que tenim al cap a vegades de Llatinoamèrica en general. Bueno, no sé, el Joey, tu què tens a dir? No, o sigui, jo opino exactament el mateix. No hi ha una història d'un taxista... Bueno, per això vas a Xile. Claro, que Xile no és Sud-amèrica. No, però és que és molt bèstia, perquè inclús dintre de Xile, jo primer vaig volar de Barcelona a Santiago de Xile, perquè la ciutat on estava jo i Santiago de Xile estan molt a prop, o sigui, molt a prop per ser On Latinoamèrica. Jo estava a Mendoza, Argentina, la ciutat del sol i del bon vino. Ah, em pensava que era la ciutat del pecat. No, aquesta és Lleida. I a la mateixa ciutat de Xile me deien en plan que ojo amb Argentina, que te roben el mòbil, és tan fatal, no sé què, perquè allí Xile, o sigui, en temes de seguretat i d'economia estan bastant bé per ser Llatinoamèrica, menys perquè sempre tenen líos amb manifestacions i coses, o sigui, és un país que dintre de Llatinoamèrica està molt bé. I flipaven quan ells deien, no, me'n vaig a Argentina a estudiar, tots en plan, buah, te robaran el mòbil, no sé què, i al contrari, o sigui, on més por vaig passar va ser a Xile, a Santiago de Xile i no per Argentina. És que a Santiago de Xile diuen que telita. És una ciutat enorme, o sigui, t'impacta molt. És que no, a vegades no pots veure ni la cordillera de la pol·lució que hi ha, o sigui, és com 4 Barcelones. Sí, però explica la història del taxista. La història del taxista, després d'unes... Hòstia, quantes hores de vol són? 12. No ho sé. Vas pujar tu a l'avió amb nosaltres? No, jo vaig fer 24 hores d'avió. Com que 20? Perquè vaig fer escales i tal, i vam estar 12 hores a Madrid i tal, tirats allí. Bueno, i vam arribar, clar, després de 24 hores de sortir jo de Barcelona. I vam arribar allí i diem, bueno, hem d'anar a l'hostal on estem. I no se'ns ocorreix res millor que fer que sortir de l'aeroport i el primer tio que ens va dir, busqueu un taxista, dir-li que sí. Claro. I ens va fer una vaina terrible, no teníem quasi ni un peso per pagar, anàvem a pagar amb la targeta de crèdit, no funcionava la targeta de crèdit, tot i que havíem parlat amb el banc i tal, amb la conversió de monedes, i li vam haver de donar un bitllet de $50 amb aquest bon senyor, quan igual després al tornar ens va costar 20 euros. Però bueno, estàs amb el jet lag, estàs tonto perdut i dius, mira, mentre no em roben la maleta... Vamos, que vau fer un 1x2, vau pagar un viatge per 2. Sí, per 4, perquè... Bueno, no, és clar, és que no sé com va. Hòstia, vaya màfia del puto xileno Ja, ja. asquerós. Però bueno. I això va ser el primer dia. Ni a una hora d'estar a Me Santiago cago de en Xile. Que no vas tindre problemes, Marissal. Bueno, jo volava sola i llavors vaig estar... El meu vol eren 9 hores, 10 hores, no ho sé. I vaig arribar i no em vaig... O sigui, la ciutat on estudiava jo estava a 7 hores amb autobús de Rio de Janeiro. Vaig arribar a Rio. I no m'havia mirat gens com cap mena de combinació ni de tren, ni de bus, ni de res. Anava allà com bastant a... Jo pensava, bueno, vaig allà, arribo al punt d'informació, els hi pregunto, jo què sé, el pròxim bus per anar cap aquí i ja està. I que va, o sigui, vaig arribar i també com no estava gens acostumada que els taxistes et venen a buscar i t'agafen la maleta en plan vine amb mi i jo era com, no sé, em vaig com agobiar moltíssim, no sabia què fer i al final al cap de mitja hora per allà que dient-los que no tots els taxistes que m'agafaven la bossa vaig acabar pujant a un taxi, també em va cobrar bastant més del que realment costa, però perquè ja et veuen la cara de... Vale, aquest... Ets guiri, Sí. bueno, ets europeu. Sí. I ja està, perquè després o sigui, em van cobrar com 170 reals, que són, ara no me'n recordo, 30 euros o una cosa així, quan realment sí, després vaig tornar a volar i costaven com, què sé, tio, 10 euros poder o 5 euros, vull dir, que m'han... Bueno, una enganyadeta, bueno, la novatada, no?, de quan arribes, Sí. suposo. La bienvenida a Latinoamèrica. I, S'ha hecho una punyalada. però a part d'aquestes... Jo prefereixo que em fotin 20 euros que no una punyalada. no, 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 Perquè
Clar, perquè tema robatori, en plan, us va passar alguna cosa? Jo no vaig patir gens. No, zero. I és Gens, més, gens, amb un col·lega francès sí que li van robar el mòbil, però perquè anava perquè és borratxíssim, francès. a part de perquè era vale, francès, vale. i va deixar damunt d'una taula del McDonald's, igual se'l va descuidar allí, saps? Això te passa a Sí, que Lleida, no, al sí, Batàrrec, te robatori, passa... res. Sí, sí. Sí, sí. Te passa a qualsevol lloc, això, macho. Jo no, No, jo no, no. cap Ni de nit, susto. de nit no va passar Gens. por ni res. Jo no. Bueno, No, claro, no. tu ja me dic que imaginar que... Jo no. Jo per la nit... Tu no sabies on estaves. La festa, què tal? Que Clar, o sigui- tant de riures, la festa per Sí, Nah, com a Llatinoamèrica. Espanya no hi ha un altre lloc. Vull dir, tema de festa... O sigui, que se quedin el cachengue, la cúmbia... Lo que. Música argentina. Ah, bueno, vale. Inventar-me O parados sigui, és també. bestial. Sí, sí. Jo vaig estar tot els 5 mesos anant a una discoteca LGTBI perquè ficaven pop. Perquè passava d'escoltar tota l'altra música i tenia aquesta discoteca molt a prop de casa i a part la música pues, sonava Rihanna, Britney Spears, no sé què, o sigui, jo anava allí i me l'agafava. O sigui, música actual. Sí, sí. bueno, això encara rai. No, Bueno, no, és com clar. anar a la boat, però... Bueno, a veure, que Sí, arriba un sí, punt que vaig tan borratxo que me poden ficar el que vulguis, però no... Bueno, al punt no, cada nit. Bueno. Però bueno... No, claro, allí la putada, tio, a Argentina, jo no, vaig anar a la barra el primer cop i dic 4 xupitos de tequila, me fa, no servim xupitos. Dic, com que no Què servim passa? El xupito és una inversió espanyola? Jo no sabia dic, com això. que no serviu un xupito? No, i allí pues, compren, o sigui, van més amb botella que no amb cubates i merdes. O sigui, entre 3 o 4 compren una botella de Fernet dintre de la discoteca. Ah, o sigui, la discoteca ven la botella. Sí. LOL. Sí. Tu igual, Marcel. Jo és que a discoteques no hi vaig anar, perquè no és un concepte que estigui popularitzat allà. O sigui, allà el que fèiem era sortir o a pisos d'estudiants que es diuen repúbliques i en certa manera paguen el lloguer a partir d'això i després t'anaves al carrer. Hi havia un carrer que hi havia, vull dir, hi havia uns quants bars, no és tant com a Vins, era com un carrer amb, bueno, un parell de bars i la gent estava allà fora amb un altaveu i vas entrar al bar, vas a fer una birra, vas sortint, però el que és festa d'interior no hi havia discoteques, era tot això, en pisos o al O carrer. sigui, els dels pisos venen a base de... O sigui, paguen l'alquiler a base de festes clandestines. Literalment. Bueno, sí, realment Home, sí. és el que és això, Sí, tal sí. qual. Joder, Sí, pues és un que negoci guapo. que se pot valorar, Sí. No O està sigui, a mal. la pandèmia s'ho han d'haver de forrar, els cabrons. Home, no me jodas. Ho feim de manera... O sigui, ho feim gratis. Hasta Jo que pagaria. Hasta Bueno, que fèieu denuncien els vosaltres. veïns. Bueno, claro, però jo... O sigui, si me diuen que hi ha un pis que és segur per pagar, jo vaig. Ah, no, sí, No te clar. jode. Home. Sí. I a nivell de concepte de festa, o sigui, Clar, i també música, clar, l'ambient, tot això, què tal? clar, jo vaig arribar allà i jo què sé, o sigui, la cançó de Samba de Brasil, que Sí, mítica. no la coneixen. Au, va. No, A veure. no. Això, a veure, això No ja la m'ho crec. coneixen, és que es veu que és d'un alemà, crec. Vull dir, no. Com que no? A Que veure, no, jo vaig espera, arribar allà espera, pensant espera. que sonaria cada festa i que seria Claro. mi canció, saps? Jo En plan, la sortiré que d'aquest sortiria podcast allà. amb depressió. Que a I Brasil no escolten... no Samba coneixen do Brasil. aquesta- Samba do Brasil. Vull dir, escolten samba, però aquesta cançó no la coneixen. Gens. I clar, i llavors... I la recopilació de Ronaldinho amb aquesta cançó. Tot iba de mentida. Brasil. Tot Això és mentida. mentira. No. Tot mentida. Sí que escolten molt funk, que és tipus com un... És, Sí, és allò que és reggaeton, que és com... Que Sí. sona la percussió, pum, ta, ta. Sí, és això, no? és això. I Sí, clar, sí. jo no em coneixia ni una cançó, però és que ni una. I al principi no m'agradava gens la festa, perquè l'alcohol beuen vodka. Una mierda. Volia demanar un ron cola i o sigui, no coneixien el concepte de ron Això és cola. perquè has de deixar de beure ron ja, perquè tens una edat. No. Està boníssim. Deixa de beure ron. Boníssim. O jo què sé, tot era generalment era vodka. Veu martini blanc, aquest senyor. Sí, t'emborratxes a base de vermuts, tio. Bueno, està boníssim. A veure, sí, però... No. Cabrón, És o sigui, veritat de festa, tio. És veritat que beure'm una botella de martini jo sol mentre està fent un treball no s'ha estat un punt més àlgid, però... Perdó. I això. Però a nivell de concepte de festa, amb el temps em va acabar agradant més, perquè tenen coses que eren molt guais, en plan, anaves a veure un partit de futbol i en lloc d'estar allà en un bar mirant el partit i fent una birra, doncs t'anaves a un descampat amb un escenari, un projector, el projector al partit, a davant un DJ, jo què sé, la barra, tal, no sé què, i allà la gent estava fent festa mentre miraven el futbol. Buah, no, o sigui, fan festa mentre miren futbol. Sí, depèn de... Clar, el Mundial, per exemple, Claro, no, és que el dic, Mundial a també. veure, claro, estàveu al Mundial, També, vosaltres, vosaltres us vau veure el literalment, Mundial. bueno, el jugo ja com a guanya Argentina, ja debe ser. O sea, Vosaltres vau mirar el Mundial d'allà?
Sí, sí. Festa absoluta, no? Increïble. Bueno. Jo estava en depressió per Luis Enrique. Vull dir... A veure, ja va saber greu perquè el tio feia els streams i tal, però... Jugaves, o sigui, vivies a Argentina i va guanyar Argentina, jo. Sí. Jo vaig acabar d'aquella gent hasta els collons. Que hi havia gent que es tirava pels ponts, tio, que pujava les Estan faroles. molt tarats. O sigui, m'han caigut molt bé els argentins i tot. No vull tornar a viure un mundial a Argentina en ma vida. O Bueno, sigui, que diuen que els argentins són molt pesaus. Moltíssim. A part de narizudos, o sigui, que tenen el nas gros, diuen que són molt pesaus. no, però aquest concepte de l'argentí que tenim és bàsicament el porteño, en plan, la gent de Buenos Aires i tot allò. Gent de capital. L'accent, sí, tot l'accent argentí i tot això és aquella gent. I a Mendoza? A Mendoza tenen un altre. Si parlen... És com Lleida, vamos. Barcelona i Lleida. Sí, més o algo menys. així, sí, sí. És com nosaltres que odiem la gent de Barcelona i la gent de Madrid, pues, Sí. Bueno, la gent d'interior odia els de Buenos Aires i els de Buenos I al Aires els de revés. l'interior. Sí, sí. Lol. No, sí. Molt bé. Voleu fer un parell més de preguntes o podem... Pues colau. és que jo tinc dues preguntes encara, dues molt bones. Bueno, una que m'interessa a mi i bueno, una que m'interessa a pues, l'audiència. Digues. Pregunta-li. La que m'interessa a mi, evidentment. On està el millor menjar? A Espanya o allí? Aquí 100%. A ver, sincerament, Però Espanya de és... 100.000%. Sí, o sigui, tio, croquetas, jamón ibérico, tortilla patata. És a dir, Ah. diré, la fruita i la verdura allà està molt més bona. Tipo, jo vaig redescobrir el gust de la pastanaga, per dir-ho així. O sigui, té molt més gust. Està, per mi, estaves molt més bo. Però el Plàtanos de menjar... Canàries, els de Costa Rica, que se'l fiquin pel cul. O sigui- Tio. Tots els plàtanos de Costa Rica, tio. Què dius? Si porto un puto plàtano de Canàries, tio, que tingui l'etiqueta Pedri, tio, Exacte, i o sea, xupar-la, Plata tio. Canàries Però és el Pedri. menjar jo em quedo molt d'aquí. Però... Jo no sé què dir-te, És que el... O sigui, és que el Ja menjar sabem d'aquí... qui no tornarà al podcast. Sí, el asados. menjar d'aquí és increïble i està boníssim. Ja estàs fotent un menjar Ara, de però polla els argentina. asados i tot... A veure, menjar de polla, és un país de puta mare, Jo això, cabrón. jo això ho defensaré, perquè tenia un amic argentí allà que estava estudiant allà a Brasil i vam fer uns quants assados i realment... Però és que Està bueno. o sigui, està Està bo. boníssim. Clar, és que jo no- La no- salsa que fan és espectacular. I a part, és tot un procés. O sigui, ells per fer un asado és com tu i jo quan quedem per fer el vermut, que tu dius, saps a l'hora que començarà? Però no no saps saps si quan menjaràs algo, saps que acabaràs borratxo, saps? Doncs Perquè allí comencen a fer, si és primera hora, pues es van passant el mate, no sé què, jiji amb el mate, arriba un punt que normalment era jo, que ja comença a trencar una botelleta El Fernet. i se comença a pimplar Fernet. I ja, pues, bueno, ja després al sopar seguim amb el Fernet, allarguem amb el Fernet, continuem amb el sopar... I després a la disco de pop. Si és que sensor i arribes. Tenia mala pinta, això. No, perquè a part a la meva ciutat hi havia un gran perill que eren les asèquies. Què és això? O sigui, les asèquies que hi ha aquí per regar els camps i tot, Ah, coño, vale. pues a la ciutat és l'única que encara ho conserven, que són prehispàniques, en plan precolombines, i estaven per tota la ciutat. O sigui, és com si tu a la carretera, aquí que tenim els arbres i tal, pues és una sèquia i els arbrets. Estava tota la ciutat, a tots els carrers hi havia arbres, per la puta sèquia aquesta que els regava tots. Quin era el programa i que tot és el que ens van dir. No eres un buen mendocino hasta que t'has caído en una. I nosaltres, claro, sempre fèiem la conya de a veure qui es cau avui. No es va caure ningú, però sempre jo vaig estar a punt, una amiga va estar a punt, una va ficar una roda del cotxe dintre d'una sèquia, lo qual no compte com... Bueno, però com va vida. Home, a No, veure. però eren molt riure les sèquies. Tenim un company que quan anava borratxo, no sé per què, jugava a l'escondite. O sigui, sempre se'n volien a casa i nosaltres, que no t'hi pires a casa, o sigui, no saps tornar a Saps casa. qui també quan veu desapareix, no? Aquest home. Però aquest perquè se'n va a casa, el cabrón. Sí. Aquest de sobte que l'estàs a dins o No, però boat, clar, és i era igual. molt graciós perquè diu, me piro a casa i nosaltres s'ha amagat a les assequis. Com a tarats, clar, eren assequis, o sigui, igual... Clar, però són totxes, no? Sí, sí, no, són o sigui, igual és un metro, algunes. I nosaltres pensant que s'havia amagat o s'havia caigut i s'havia trencat el cap, saps? I el tio de repente estava a casa dormint. Que fill de puta. No. Molt colau, això. Tio, podeu parar, sisplau. Cau bullying, tio. Vale, ho entenc. Per acabar les preguntes, no sé si ho haureu fet molt, però millor sexe nacional o internacional? Que té lliga. Clar, és que jo no... Jo he de dir que jo tinc parella i vaig anar amb relació tancada. O sigui que no... val. O sigui, No contestes. t'has a 70. Clar, si no passa lo de que marxes d'Erasmus amb parella i tornes sense... No. A 70, molt bé, Sí. molt bé. Apoyen M'agrada. gent així. No, o sea, ole tu poll, bueno, ole tus ovarios. Ole tu cor. Que sí. I tu, Joey? I tu, Jo Joey? internacional, sense dubte. Claro. No. És veritat? Jo Bueno, per a mi, veure, clar, sí.
Sí, Bueno, sí, vull dir, clar, depèn de la seva experiència, claro. Clar, perquè Jo la meva experiència... Jo Clar, no... a mi m'interessa la teva experiència. Pues la meva experiència, el millor sexe amb una argentina. Hòstia, M'alegro. No, me callo, però no anava a dir una animalada. M'alegro. Me callo. O sigui que estàs dient que el millor sexe que has tingut està a 12 hores en un avió, no? Perfecte, vinga, va. La ciutat a T'imagines? sí, sí. Buenos Tiene Aires. que fer 24 hores de viatge per fer un quiqui i tornar. Vas? A mi no me surt a compte. Estàs un cap de setmana i tornes. Però per un cap de setmana no vas. Bueno, Si no em sortís ja 1.000 euros anar i tornar... Claro, sí, a ver, hòstia, 1.000 euros el polvo No, està caríssim. complicat. Ara, mira, és que ja, sincerament, gometa i sortir de festa, més o menys, ja és un polvo, són 15 euros. a veure... Claro, tio, és veritat. A veure, pots... Gometa i sortir de festa. Claro, a veure, casos en parella no, perquè, bueno, pues és gometa o pastilles i ja està, però un Vale, cas però d'un també, solter... també hi ha gent incauta que fa sense cometa, clar. A veure, però jo això no... Ah, i després hi ha gent que no folla, vull dir, surt Sí, baratíssim. a això mi de me... no follar. Sí, la veritat és que Jo des sí. que he tornat em surt baratíssim. I els disgustos que t'ahorres, també. Sí, sí, però Perquè- sobretot altres persones. Sí, sí. Sí, per això ho dic, els disgustos, aquí, mira, ja està, no li cos malament a ningú. No decepciona a ningú, tampoc. Mira, Jo els meus pares, però perquè vaig estudiar periodisme. Jo ho vaig dir al Covid passat. Va, canviem de secció ja, sisplau, que portem un bon rato. Fem preguntes a aquests dos. tu mateix. Sí, sí, ja s'han acabat les preguntes, així que... Ah, bueno, vale. Com no tenim cortinilla, doncs passem. Notícies. Avui porto bastant notícies millors que les últimes. Sí. Suposo que ho sabreu, perquè va ser notícia que va fer bastant, que va sonar fort. Que hi ha hagut un home a Països Baixos que l'han denunciat per tenir més de 550 fills sí? per ser un donant de semen. Però il·legal, Ahí va. Jo Claro. volia saber per què era il·legal, ho he buscat. Bueno, perquè no avisava, no? Perquè ho feia ell de manera No, perquè crec que clandestina, no es podia, Algo així. no Perquè pots podies tenir donar com- tant semen. Claro, pots, sí. no, Diré no, que aquí tu a Espanya... pots donar el que sigui. Espera, pots donar el que sigui, però quan arribes a 25 fills... 25 fills, aquí és menys, a Espanya és menys. no són 5 o 10, aquí a Espanya. Són 12, si no 12, m'equivoco. quasi. Bueno, qüestió, en teoria màxim 25. El Jonathan M, que deu ser com M. Rajoy, està a una llista negra de Països Baixos des del 2017. Han passat 6 anys que tenia 102 fills en aquell moment. Però és que jo vaig llegir la notícia i ho tenia prohibit als Països Baixos i se n'anava a altres països Sí. a seguir donant semen. Sí, sí, però és que a Països però- Baixos havia donat ja a 11 clíniques i tenia 102 fills. Va començar a expandir-se com si fos una multinacional De mis cojones, literalment. Sí, Vale. i Se presentava amb la seva polla i un maletín. Si necessitava res més, aquest tio Ple de necessitava res semen, més. ple de semen. a més direu, hòstia, per què aquest tio donava tant? Bueno, és que pots aconseguir de 10 a 20 euros per cada donació. Però segueix sortint-te superpoc... O sigui, Claro. vale, no. No. Quants Si diners? tens- 5.000 euros ha aconseguit? No, són fills. Però totes les donacions que haurà fet que no han... Ah, clar. Tenint Claro. en compte que t'estan pagant per fer-te una paja, vull dir... Ojalà. Joder. Tindria molta pasta. Bueno, després, evidentment, quan la gent se'n va començar a donar compte que aquest tio estava fatal, li van prohibir a molts països. A molts, no a tots. A Espanya, uns d'ells. Pues, relacionat amb aquesta notícia, m'ha sortit de que a Espanya això seria impossible, perquè hi ha un sistema que diu que te calcula, no, te segueix que quines donacions has fet tu perquè estava molt regulat. Després he mirat que on es fa aquest estudi i he vist que es fa a Màlaga, així que per tant no té validesa. No. Ells pillen a dormir segur. Sí, bueno. Eh, Serà el tiet de l'Illo Juan o algun d'aquests. Serà fijo. Jo, Juan, podria. Què n'opineu de que sigui il·legal donar tant... O sigui, donar... Perquè hi ha motius, perquè Clar. també he buscat els motius. A nivell de genètica, o sigui, hi ha moltíssimes possibilitats que s'acabin ajuntant els fills... Vull dir que... Bueno, tenim una monarquia que ha És fet el- això durant sí, anys. això i també. Bueno, però Sí, la sí. monarquia s'ha quedat ella. O sigui, tu imagina't Clar, això. la monarquia... tio, Però ho saben. Lo xulo que podria ser, de repent, Però tu que imagina't... surt un fill menguito, tio. Coño, el encantado, com es deia? El hechizado. Sí, el... Carlos III. Bueno, no, sé. segundo. Però també hi ha el Langui. I aquest tio no li ha passat res. No, no. Bueno, pues, efectivament és un dels motius. Per evitar que se puguin produir incestos involuntarios Home, en literal. edat adulta. És que... Però ja no és per l'incesto, perquè també, tio... Bueno, només hi ha dos motius a Espanya, Però per les malalties genètiques també, tio.
Un incesto. Que clar. venen dades de l'infesto. Sí, però clar, dic És que això... més capaç que, vull dir, amb 500 fills, capaç que Clar. t'ajuntes potser és que 5 cops a la hi ha teva un vida. barri a amb algun germà Amsterdam teu i que no ho saps. sols són fills Clar, d'aquest la tio. la cosa és... El sí, barri rojo d'Amsterdam La cosa és que són fills d'aquest des de 2017 ha anat com a expandint-se i potser no tant, però els primers 107 són tots a Països Baixos. Per això, i tampoc és tan gran Països Baixos. No, és veritat. Si és el que els hi faltava als pobres holandesos. Sí, perdó, mundial. Estan tarats, ja. No. I després, bueno, això és el primer motiu, els incestos, i el segon, que aquesta no ho he entès tant perquè no tinc germans, així que no ho entenc. Bueno, eso es lo que Que es para preservar su salud mental ante la posibilidad de tener tantos hermanos de familias distintas, con lo que sería imposible estrechar lazos. Per daños y prejuicios. Sí, no, jo crec que això és més com... Pel trauma. Exacte. Claro. En plan, que a vegades hi ha persones que, per exemple, si tu vols anar a adoptar a un altre puesto i hi ha 2 germans o alguna així, a vegades t'intenten convèncer perquè els adoptis junts o... Sí, que no separis. Exacte. Sí, això ho he pensat, però clar, si no se coneixen... Ja, és que on està el programa? No sé, potser, no sé, hi ha gent que és sensible. Tio, però tu imagina't que coneixes amb una palla, ¿vale? O sigui, comences així, pues, bon rotllo, no sé què, comenceu a sortir, i després surt aquest estudi, o sigui, una prova d'ADN i sou germans. Tio, a mi me deixa un trauma increïble. Ja. O sigui, Però, no. Ja, però més enllà d'això, tipus, hi ha persones, per exemple, que estudien tot això de les constel·lacions familiars, de les relacions familiars i tot això. Llavors, jo m'imagino, tipus, persones que van allà com, vale, tinc consciència de que tinc un germà a Madrid que no he conegut mai, simplement ho sé perquè ma mare m'ha dit que Pues imagina't algun dels seus fills que decideixi tirar cap a aquesta branca, Que per probabilitat, que tants que per en té. probabilitat més d'un, i dius, no, mira, tinc 499 germans, por ahí. Bueno, s'estima que són més de 550. Pues, És que t'he dit. Pa un partit de futbol, dona. Sí, per una lliga. Joder, macho. Hombre, però és que segurament n'hi ha que poden ser pares i fills, perquè perdó, que he llegit, Home, porta des de no, 16 anys, I quants anys té aquest home? 41. Ah, vale. Porta quasi 3 La mamà de la mamà. No, és que el fill dels seus primers fills tindrà la mateixa edat que l'últim. claro. Literal. Mare meva, tio. Bueno, Vaya padre. següent notícia. Aquesta sol d'agafada per fer un comentari molt faltat respecte a un col·lectiu. I passem ràpid, faig el comentari i me'n vaig. Xina ha descobert que hi ha una reserva d'aigua a la Lluna, no sé si ho sabíeu, Sí. una reserva molt gran. Sol vull dir que la Lluna ja té més aigua que Àfrica. Va. Següent. Bueno, vale, sí, no, Ja està, sol vull fer aquest comentari. No sé si últimament us heu enterat, intento passar ràpid perquè és que... Clar, és que tu et penses que era molt bona idea, no?, fer aquest comentari. No, Clar, no I era després molt has dit, bueno, potser no és tan bona idea. No, bona idea m'ho sembla, però ja passem ràpid. Que, bueno, fa uns anys que s'estan... Això és com quan folles de festa, saps? O sigui, fico i surto, ja està. És això, no? Entres al vàter i marxo. Les coses ràpides. Bueno, per les noves sensibilitats s'estan canviant títols i fragments de llibres i de pedis. Què és això? Ahí voy. Com que noves sensibilitats? Per les noves sensibilitats. Som Spiderman, tenen sí. sentit arangui. Bueno, se canvien títols. Jo us he portat un exemple, que per exemple sabeu qui és la Agatha Christie? Sí. Us sona almenys? Pues té un títol del seu llibre de fa molts anys que es deia 10 negritos. Pues Vale. ara en francès es diu Etchayen Chen, que eren 10, El Chino Chen. eren Sí, 10, sí. i a Espanya es diu I no quedó ninguno. Hi ha una mica de canvi. Això és una cosa que s'està fent últimament perquè... Bueno, però això ho porten fent els espanyols des de fa no sé quan. Fast No, no, and Furious, Ràpido i Furioso. No, però és que la sí. diferència és que a Espanya es deia 10 negritos i ho van canviar perquè ofèn. Però el títol clar, l'Agatha Christie és anglesa, no? Sí, pues eren... Claro. Era Ten Blacks o Ten Black Era Guys? un llibre o una escena de... No, Sí, era un vídeo Autobuses X o... No ho sé perquè, la veritat, a tant no he arribat a la notícia. Sé que es deia 10 negritos, no sé exactament el títol original com es deia en anglès. Claro, perquè és això, perquè potser me la puc trobar a Blackett, saps aquesta? Agatha Christie. Claro, saps? I dic, espera, dic, això no és el que estic mirant. El típic meme que surt una xavaleta al mig. Sí. Saps? Ten... Potser això. Hòstia! No pot dir això, és Shadowban. Uau,
Os podeu imaginar per on van els tiros? No, dis-ho. No, claro. Es la N palabra. La N palabra. No. Són 10 little... Claro. Claro. I nosaltres, clar, no som gaire inclusius en aquest podcast. No, però no vull que Si en vez de ens- negrito el haguessin dit conguito ja me descollorava. Bueno, això perquè l'altre dia va sortir la notícia de que havien de readaptar uns altres llibres. Què n'opineu de que es canvin coses que ja estan escrites? De que es canvin, no que es canvi contingut, sinó que es canvin expressions. Jo totalment en contra. Si l'autor ho ha fet així, ha fet cas a l'autor. Per molt que fos un subnormal, per molt que el títol està dient, si tu llegeixes és perquè t'interessa el que ha escrit aquest tio. I aquest tio li ha donat aquest títol. O sigui, jo soc aquesta partidari de no traduir ni els títols. Fast and Furious, però Fast and Furious a tot el món, saps? És que jo crec que sí que s'ha de... O sigui, crec que les converses com generacionals no tenen molt sentit. Al final, l'Agatha Christie es regeix per uns paràmetres que no són els nostres. Llavors, com tampoc crec que sigui com una persona, jo què sé, bueno, no sé, realment no la coneixia, però em refereixo que crec que potser val més la pena conscienciar en les futures generacions, o les actuals també, que ens hem de conscienciar moltíssim en no caure en aquestes racistades o com qualsevol altre El allò. conservadorisme, no? Sí, Diguem. que no tant en anar canviant coses del passat, que al final, mira, doncs, era així, ja està. I també la societat era més així i el context era més així, convidava a fer aquest tipus de títols i llibres, i ja està. I tu vols opinar o passes? No, a veure, jo opino el mateix, o sigui, és això, en plan, està escrit i punto. Jo, per exemple, que aquí, no sé el que opineu, de Disney, que fa una mica... És que això lo mateix. és l'altre exemple Ah, és que portava. vale, És l'altre exemple. Que van canviar, perquè no sé si heu vist recentment Peter Pan, jo no, evidentment, No. però No, els... bueno, espera, n'han fet una de live action, n'han fet una de persona. Bueno, però no és el punt. Ah, vale. És que abans, quan Peter Pan, els nois que viuen amb el Peter Pan allí en un Cajamas eren índios i es diuen piegues rojas. Vale. Ara no, ara no sé com es diuen, però això no. Crec que se va quedar nens i a tomar por culo. I això, bueno, el que deies, però sí que amb lo de Disney, que no és Bueno, un gato. Això, però a veure, en plan Disney perquè trobo que és l'exemple més heavy, no? Però ara, per exemple, vaig veure que faran faran una sèrie de la, no sé si era la reina Cristina, no sé, una anglesa que amb uns escrits es descreia que era mulata. Però es veu que eren comentaris que en plan són antics, no es poden, bueno, no s'han desxifrat, o sigui, tenen sentits ambiguos, es veu per la llengua i per com estan escrits, inclús poden ser crítiques i no és que fos ella així, saps? Que és com un insult, no? Dir-li rotllo que té rasgos africans, no és que els tinguessis que se n'en foteien amb ella, perquè va entrar de reina molt jove. Era la reina Carlota, podria ser? No tinc ni puta idea. Charlotte. Això, Charlotte, la Queen Charlotte. Pues ara fan la sèrie i han ficat a la reina, pues, sí, totalment. Quitazo increíble. Esa me sona, pero increíble. Pues eso, l'han ficat de protagonista negra i els quadres era sempre blanca. Però també lo dels quadres passa el mateix amb Jesús. O sigui, Claro. Jesús és un tio de Jesús, Jerusalem, literal. que tu ubiques I no allí... sabem. no hi O ha- els reis, no hi que ha els hi ni foten rei. unes cares. Claro, els reis Sí. s'intenten tots ficar mitjanament guapos. Literalment. Per això. El que és molt bèstia és, per exemple, amb Isabel II d'aquí d'Espanya, tu veus retrats que sortia més o menys guapa, però, claro, aquesta senyora ja va viure quan està la fotografia i tot, i la veus en fotos i dius, això és un bitxo, això ni amb 10 cubates li tira un japo, saps? Però a les fotos, als retrats, claro. Home, claro, la pintura és si t'imagines que interpretatiu. ets Picasso, com Claro. has de representar a un tio feíssim, però, claro, si surt Se feo, nota igual en te el cap. degollen, pues. Bueno, igual no, ho fan. Segurament. La de retrats que deu d'haver perduts o cremats que van dir, és que tu ets així. No, però és Catastrófico. que directament ni es feien. Sí. Jo m'he inventat alguns trossos, però crec que no valen la pena, perquè les he llegit i dic, bueno, he mirat quant de temps portem. Anem a les dues últimes notícies. Una és de la meva terra, de Mallorca, i és que s'ha mort el primer guiri de la temporada. Ole! I assistiu! Espera, puc intentar endivinar la causa de mort? Sí, però no, crec que no adivinaràs. No, llavors Vale. entenc que no és balcònic. No és balcònic, és que... Ai. Com a etílic. No, se va despenyar. Se va tirar per un barranc. Se va tirar per un barranc. Se va tirar per un barranc que vagi hi havia aigua. Però, Crec que ho he vist. Però no va que cal- va ser com les pedres. No va calcular... Balcònic a lo natural, no? Sí, que és una cosa molt típica de que fem nosaltres, de que, claro, jo m'he tirat, jo he fet balcònic, que m'he tirat per un barranc, evidentment. Bueno, jo vaig anar a Mallorca i Vull ho dir, vaig fer. si no, no te donen el carnet de mallorquí. Però, clar, tu abans de tirar-te... És igual que follar-te una cabra, saps? Hi ha una- També ho has de fer.
El de les pilotes. Jo, la meva cabra de guita, Però, o sigui, per tirar-te un barranc has de primer anar baix i mirar que hi ha distància suficient perquè som unes cabres loques, mai millor dit, però tenim una mica de cap. Aquest el que va fer va ser arribar i va dir a la seva dona me tiro, se va tirar i... Quants anys tenia el míster? 29. Ah, bueno, és que com que has dit dona, jo m'he imaginat un guiri de 40 anys. No, tenia dos fills. Què? Ah, bueno, bestial. I per el que ha sortit la notícia, això ja és de l'última hora, així que a saber, havia trucat a son pare que s'ho estava passant de puta mare per Mallorca. Sí. Puta mare, Me lo estoy pasando de muerte. Bueno, així que donem per benvinguda l'estiu. Sí. I seguirem a la Federació Balear de Balcòning, que és una La conta de Summer Twitter. Season. És una conta de Que per Twitter. un moment m'he cregut que hi havia una federació que comptava això. És de Twitter. És una conta de Twitter. No, però que hi ha una lliga que... Dic, hòstia, els pressupostos de Mallorca. No, que a final d'estiu fa un recompte de que calcula que quant de pisos s'ha tirat, perquè clar, no és el mateix fer balcòning de 3 pisos que de 7. Dona més punts i al final fa un rànquing. No, i se donen premis i tot als països. En petit comitè, perquè clar, però és increïble. Jo aniré portant actualitzacions. Porfa. No, això m'interessa. Sí, ja. Això m'interessa. I l'última és que es preveu obrir un nou centre de consum de drogues a Lleida, que l'Ajuntament, amb col·laboració dels fons europeus, construirà una nova estació d'autobusos a Lleida, deixant l'antiga lliure perquè els ionquis se droguin sense sorolls d'autobusos i nens cridant. No fotis. Obriran una nova estació d'autobusos, per tant l'antiga quedarà... O sigui, l'antiga... Sí, jo sí que la volien reestructurar. Pues no, pues la deixaran lliure. No hi ha cap projecte per reformar-la, per tant quedarà una nau industrial perquè els ionquis se droguen tranquils. O sigui, el que fan ara, però sense busos. Però sense busos, clar. Ah, de puta mare. Els busos, per a aquella gent. Els busos se mouran a l'estació de trens. Bueno, al costat. Saps que hi ha com la valla aquella... Claro, lo que era la fàbrica aquella. Sí. Sí, que és un edifici modernista, la mar de mal. Sí. I això és què? Bueno, l'intel·lectual. No, perdó, historiador. És igual. I ja està, s'hauria de comentar que Lleida fa obres perquè venen eleccions, com totes les ciutats. Com totes. Sí. I ja està. Fins aquí les notícies d'avui. Pues molt bé, Espero que han estat bastant millors que les últimes. Sí, des de luego, perquè... de gent a més del límit de velocitat. Sí, quasi totes. Però totes buscaven el teu problema, saps? totes eren motius perquè no ho sàpiga. La setmana passada vam parlar d'un tema que el Joey era conductor. Si voleu saber de què anava, mireu-vos el podcast, vinga. Molt bé, aquí s'ha estat molt clean. Molt ràpid, està molt ràpid. Sí. Genio del màrqueting, la verdad. És el que vaig pagar pel curs. 25 euros. No passa. Pau Vigaró, és el teu torn de començar a me parlar toca ja. i jo me callo un rato. Bueno, ara jo us portaré... Bueno, m'he ficat ulleres, pel Spotify, claro. Jo porto és com una mica com es diu ara? És un DLC, no?, de la secció del Colau. I és que porto notícies, però jo porto coses rares que trobo per internet. Vale? Per exemple, que són una mica datos inútils, no?, que pues, no serveixen de res, però estan guais. Mentre som un fiqui. Vale, pues bueno, pues jo segueixo. Bueno, pues es veu que nosaltres parlem una mica de les funcions vitals que fan les persones, no? Trobarem pues, que què fem? Mengem, no? Ens reproduïm, pues, dormim, socialitzem, però també n'hi ha una que es veu que no és sol de persones, jo em pensava que sí, i és masturbar-se. Sí, Ah, sí? però si hi ha 1000 vídeos de monos masturbant-se. No, però jo no parlo de monos, i tampoc parlo del cuco, del perro pajero, jo tampoc parlo d'aquest, no. Parlo de que hi ha molts animals, jo n'hi diré, aquí tinc una llisteta entre 5 o 7. Jo vull fer una intersecció. Dis? És que s'acabarà la bateria de la càmera i jo me quedaré sense plano. Vale. Sí que això s'escoltarà la meva veu. Vale. Pues, bueno, això, no?, que hi ha molts animals que, tot i que no tenen mans, que se toquen. Com? Pues aquí ara vindrà l'explicació, que ara ho porto. Per exemple, els pingüins, és que literalment els pingüins se toquen. No pot ser més secció, Pau. Coses random, pajes i animals. Literalment, Pau. Sí, no em sorprèn per a res. Pau descriu les paraules, o sigui, animals, pajes i coses rares. O sigui, bueno, serien 4, però és el mateix. És un concepte. Però com se masturba el pingüino? O sigui, és que literalment un pingüino no pot volar, no pot córrer i literalment, o sigui, a l'iglú, que tant, no arriben a la santeria de dalt. O sigui, és un bitxo que no fa res. O sigui, sol pot nedar, saps? Pingüino saps? és el millor animal del món, amb això no et digui. Pingüino és Tio, espectacular. és un pardal que nada, no pot ni córrer. Bueno,
És un pardal que nas. És literalment això, un pingüí. Però bueno, el que sí que podem fer és donar-se un gustito. Què fan? Literalment s'esfreguen contra roques. Troben una pedra i s'esfreguen. Però és que hi ha una cosa més túrbia i és que quan vosaltres veieu els pingüinos que se deslicen pel gel, Sí. no és que tinguin calor o és que se moguin més ràpid. És que també ho fan perquè els dona gustito. Uau. Sí, sí. És una mica turbio. Jo tot això m'estic imaginant un estudi de Pau, allà a meitat de los res, preguntant-li a un pingüino, tu com te masturbes? I apuntant. No. És que això és del 1912 ja. O sigui, Ostres. fa un huevo. O sigui, fa més de 100 anys que estudiem com se masturben els pingüinos. No, literalment, literalment. Però és que no són els únics, perquè, per exemple, les tortugues també ho fan. Que les La tortugues kiwi se masturbe. és femella, no sé com ho fan les femelles, però els mascles sí. Claro, el pròxim dia porta el kiwi, ja veuràs. Així la gent vindrà. Bueno, que són un bitxo lento, saps? Però sí que són bastant espavilades a l'hora de tocar-se una mica. I és que, a veure, hi ha vídeos de tortugues pues, fent... A veure, tots sabem com fa una tortuga, no? Que fa el sorollet, fa una mica... Sí, tal qual. Pues, que ho fan amb sabates i coses així. Pues, en aquest moment s'estan masturbant. O sigui, agafen objectes i s'ho munten. Com els gossos. Tal qual. Sí, pues, tal qual com els gossos. També, però, també ho fan els dofins. Dels dofins no em sorprèn gens. És que els dofins Estan són taradíssims. Són un loquísimos. fill de puta. Estan loquísimos, Me sembla el tio. pitjor animal del món. Ojalà T'ho se juro, mori. O sigui, primer de tot, un delfí és retrasat per naturalesa. O sigui, Això ja no ho qualsevol sabia. mamífer que hagi tornat a l'aigua, vull dir, pot ser Bueno, més sí, imbècil, és tio. veritat. Vas evolucionar 40 no sé quants milions d'anys per viure fora de l'aigua i diu, jo vull tornar. Me da pena. Perquè pot ser tan imbècil. Però se droguen. Sí. No, se droga... També. Bueno, no, però flip, Estan o sigui, loquíssimos, sí, els no, pingüins. però amb això flipareu. Inclús intenten violar a persones... Sí, és veritat. I, Va sortir un cas. i violen a Sí, hi altres ha dofins. hi ha altres bitxos, Hi ha també. cries també, sí. Sí, s'han vist cadàvers de dofins al fons marí com amb símbols de violència i de tot. Tal qual. No, doncs es veu que els dofins... Però és que es veu que han trobat maneres, inclús, que els tios fan orgies, no, els dofins fan orgies, i arriben a fer sexe oral, també. Inviten, no? Joder. I aquí perdent-lo tot. No, però és que... Estem fent un podcast aquí. Tio, que els dofins fan sexe oral entre ells. Que asco de bitxo. No, que és veritat, o sigui, estan tarats. Però és que els tios, o sigui, els mascles, o sigui, les femelles no gaire, les femelles com se toquen? Pues, s'esfreguen pel terra, van així reptant i ja està. Que segueix Sí, sent per la sorra, asquerós. per la sorra. Que raro, però, bueno, t'esfregues, els animals s'esfreguen. Bueno. Però és que els mascles, o sigui, es veu que s'han arribat a trobar que s'enrotllaven el pen amb una anguila per donar-se. No, t'ho juro, no és mentira. Que és que asco de bitxos. No, que estan Però taradíssims. si també tio. juguen amb el peix globo aquest Per drogar-se. per drogar-se. Sí. Però, bueno, hi ha peixos morts, també, Sí. amb els cadàvers. No, que estan tarats, estan molt tarats. És que qualsevol mamífer del mar, igual que les orques, que amb les foques petites, quan les maten, juguen com si fossin a vòlei i se les van passant. Bueno, les orques són bastant villanos de villanos. una història mal contada, eh? No, No, Jo no, crec- això passa amb el tauró. Bueno, també, sobretot Sí, el tauró, és El veritat. tauró sí, el tauró m'he vist tonto, el pobre no fa res. Ahí està, glu. Però és que a part una orca és filla de puta. O sigui, No, molt. Té 40.000 tècniques per matar, que tu... És que, i a part maten per gust, a vegades. Tal O sigui, qual. estan és estudiades veritat, i vull dir, en plan, que normalment és els animals pues, maten perquè tenen gana. se la pela. Però no, Tal l'orca, qual, diu, tal qual. furbo. I pillen una foca petita i es juga a furbo. O un pingüino. El pingüino també. crom. No, que asco de bitxos. Cabeceo a lo Ronaldinho. Mamífer saps? I ja aquàtic, està. tio, s'hauria d'extingir, Tal tio. qual. No, però bueno, va, següent bitxito. Sí. Els eriçons. Quins? Els de mà o els de... No, els de terra. El bitxito que algú té com a mascota. O sea, Sí. el Sonic. Sí, tal qual. Sonic el erizo, pues, se masturbe. Però, però d'una manera molt rara, perquè és que els tios tenen moltes hòries que són molt flexibles. I quan se fan una boleta, no sempre és per protegir-se. Ah, No, és veritat. O sigui, se fan una bola i pues, amb el morro, pues, bueno, fan una mica... No, que és veritat. O sea, tinc algun amic que això li agradaria fer-ho, eh? Bueno, jo uns quants. O sigui, i no diré quién soy, saps? Però... Hòstia, el reina animal, eh? No, que estan I tarats. sus O pajas. sea, quan el Sonic fa voltes per anar Sí, ràpid... s'està fent una Podria automamada. fer-ho. Bueno, no sé si ho fa, però ho podria fer tranquil·lament. No sé. Sí. No, també, els que ho fan també són els elefants. Però els elefants, a veure, però són molt enormes, clar, és que... saps? Però saps què passa? Que a grandes problemes, grandes remedios. Què passa? Agafen pedres enormes. Sí, o sigui, es veu que, però és que inclús es veu que hi ha zones protegides que estan d'elefants
que les persones faciliten un pedrolo perquè se puguin desfogar. Ah, És que si nosaltres som retrasats, és que... No, però... No són tan diferents els animals. No, són tan és diferents. veritat. O sigui, en comptes de Satisfyer donen una pedra. Hi ha més És el que punts hi ha. en comú que no en contra dels No, animals. tal qual, tal qual. Jo no sé on vaig llegir que els orangutans saben parlar i saben fer de tot, el que no volen és pagar impostos. Sí, m'ho creuria. Sí, alguns venen de Marroc. Bueno, a mi me S'acaba de cancelen. fer el que ha fet un xiste de que a Àfrica no tenen aigua, A mi, saps? a mi me cancelen, però jo tinc acceptat. Bueno, va, seguim amb el següent ja, canviem de tema. Sí, sisplau. I són les morses, el bicho gordo marí, que és com el colau. Bueno, Però que som nada. també té bigoti, com el colau. Bueno, que, tot i que són molt diferents a nosaltres, jo crec que d'aquesta llista són els que més es diferencien de nosaltres, però es masturben de la manera més similar a nosaltres. O sigui, amb les aletes, sí, doncs es veu que s'arriben. S'arriben. Hòstia, qui ho diria? L'únic que, clar, amb una no poden fer-ho, claro, amb una aleta no poden enroscar-se, però amb les dos. Claro, sí, tal qual. Gaizka. Però Ja està, acabo de... no coneixen a la Gaizka, Bueno, la València. i millor. Un amic nostre, que I té. pues fan això, sí. I també l'últim ja, que bueno, són els esquirols. Però aquests es veu que literalment són molt pajeros ah, sí. i són exhibicionistes. No, literalment, o sigui, hi ha cops que estan sense fer res i quan els mire la penya se fiquen amb una nou o contra les branques se fiquen a això, a tirar-se-ho, sí. Uau. O sigui, pitjors que la veïna de baix. Sí. Bueno, ja l'he pillat uns quants cops. Joder. Però bueno. Dis-me que has portat algun dato que no sigui... No, però, a veure, amb els esquirols vaig a dir pues, que té una... A part de... No. Podem sortir, sisplau. No vull... Però deixa'm acabar, perquè els esquirols no estan dolent. Perquè són molt pajeros i exhibicionistes, sí, però es veu que ho fan per buidar-se per dintre els mascles per no poder pegar malalties sexuals a les femelles. O sigui, ho fan... O sigui, és com Són de doble nets. filo, sí. O sigui, ho fan com a per dir, per evitar, jo què sé, malalties genètiques o el que sigui, me la casco i després ja me dedico a fer coses. Bueno. Sí. Jo he de dir que, a veure, després de tot... La paja curativa de tota. Sí. Jo, a veure, jo després de buscar tot això me sento bastant bé a mi mateix. O sigui, Sí, jo pensava que... Pots estar tranquil, Pau. Sí, jo pensava que era un pajero i Si sembla et que no. pilla ta mare pot dir que ets Sembla un eriçó i t'estàs purgant. No m'arribo. No, però... No. Soc flexible, però... No. Dis-me que et portes un altre tipus de dato. No porto un altre tacto. És que ha estat el dato d'avui perquè és que Ja m'he està. trobat bastant heavy, sí, bastant interessant. Animals masturbants, Sí. Bueno, tio, què passa? És un bon debat. No, res. Tu tira Sí. pa'lante. Però bueno, ara si vols puc portar la secció especial per a aquests dos. Que Que m'he entri preparat... Sí. Un eriçó. Què? No, entrarà un goril·la, per cert. No. Bueno, us he fet una secció especial, ja que veniu un d'Argentina i pues, tu de Brasil, pues he dit, tan diferent és la música i les lletres, al cap i a la fi. Per lo tant, us he portat un quiz, jo us diré un tros d'una lletra, a veure, de cançons conegudilles, Vale. que poden ser d'artistes argentins o brasilers. Vale. Jo us les diré en català, i m'heu d'adivinar pues, si és argentí Argentina o Brasil? o brasilena. Vale. Ara, que això és un punt, o sigui, heu de competir, no us podeu ajudar, ¿vale? Però si a sobre adivineu la cançó o l'artista, o les dos, Vale. pues és un punt extra. I el que guanyi, Ah, que ara ja Hi ha premi. Portem premis i tot. i és Olé. una altra birra. Bueno, No la mostres en Perfecte. càmera. no la mostro en càmera, perquè, òbviament, No, Perquè no. és es mentira, no hi ha cap birra, No, no n'hi ha cap. és una llauna de refresc. Estem al rectorat de la Universitat Pública de Lleida. Coses I pitjors s'han fet amb aquest rectorat. Sí, aquí al tercer pis passen moltes coses rares. això ho deixarem per aquí. Però bueno, que sabeu que hi ha premi i heu de competir. La botella de Vale, Coca-Cola. He de perfecte. dir que ho llegiré de manera neutra, llavors si no ho pilleu, fiqueu una mica l'entonació de la cançó, ¿vale? Vale. Si no Vale. pilleu de primeres. Ara, clar, penseu que això, en plan, rotllo, si algú acerta ja el... com es diu? L'idioma, ja és un Vale. punt. Ja. Vale. O sigui, l'altre és extra, ja. Vale. Però bueno, va. Si voleu començo. Jo com veig Vinga. que tu no t'has apuntat, jo em portaré els punts. Va. Vale. Dissabte de festa, la multitud va començar a ballar i va passar la noia més bonica. Vaig agafar coratge i la vaig començar a parlar. A Brasil, Sí? sí. I quina cançó és? És la de Balada, del Gustavo Lima, no? No, la del Michael Teló, la del el seu xipeu. Molt bé. Terrible. Molt bé. Sí. Quants punts són això? 2.
2? Un per l'idioma i l'altre per la... Sí. Pues, joder, comencem fora. A veure, he de dir que la dificultat va una mica augmentant. O sigui, he ficat ara algo fàcil. Vale. Per exemple, ara, nena, truca'm, després hi ha festa. Vull sortir amb tu a l'alba, ballant i saltant fins que surti el sol. Argentina? És la teva resposta final? Dic Argentina. No, però... Però hi ha penalització, Sí. perquè això no sé si ho has dit. No, penalització no hi ha. És sol, pues, si ho han d'adivinar. A veure, torna a dir el d'allò. Vale, si vols, la canto una mica amb el... Saps? Si l'entono una mica. Nena, truca'm després... Hòstia, m'estàs sonant... El meu cap sembla una bona idea. Ho passarem millor escoltant-lo que participant. El meu cap sembla una superbona idea, això, però ara m'està semblant horrible. A mi me passa també amb el podcast. Va, jo, a veure, pots tornar a repetir-ho? Jo no sé. Aquesta és. Claro. A veure, bueno, vale. És, bueno, nena, truquem, després hi ha festa. Vull sortir amb sol a l'alba. És que, clar, això en català és impossible. Bueno, ballant, saltant, fins que surti el sol. Ah, sí, aquesta és la que he dit abans, la de balada del Gustavo Lima. Sí. Joder, tio, 4 punts porta. 4-0. Jo avui t'està humillant. Una menys. Vale, va. Jo vull una tia més que t'humilla. Sí. A veure, aquesta. No m'enamoro, ja que aquí som tots taurons. I si tu, Sí. i si tu t'enamores, nosaltres anem a per tu. Aquesta és la del Tubarau. Aquesta és de Brasil. Però poden haver alguna que sigui d'Argentina, fill de puta, tia. Bueno, però què ho he ficat una sí una no? Llavors ho pilleu. Fica 4 brasilenyes, 2 la mateixa cançó... No és la mateixa cançó. No, la No, però mateixa, les és dos que primeres- No, però si No és la mateixa cançó, capullo. No, Era el Aixo Tipego i la balada boa. Bueno, puta merda. Què passa, no si recopilacions de Neymar a Santos amb aquesta cançó? Sí. Vinga, va. Següent. Estic més clara que l'aigua. Flueixo encara que demà te'n vagis. Jo no sé què em passa, però vull passar-me de la ratlla. Diré Argentina perquè ja toque. És la de... És del... No, del Woz o del Duki, o no ho sé. No. És que segur que també és brasilenya. Vull dir, no. A veure, pots repetir? Jo dic que és brasilenya. Vale. Jo dic que és d'Argentina. Pues la Marisol se'n porta el punt. És la cançó de Miénteme, Ah, la de la Tini. de la Tini. Estoy más clara que Qué el mal. agua... Claro. Tío. ahí. No, Ah, te, la frase de Tini, Tini. te ficaré, dale, miénteme. No, tío, no. Donald Jamó. Menteix-me. Home, acabes de ficar l'anterior, la de tiburón, simplement tiburón. Sí, però és en portuguès. Tu no haguessis entès res. Tampoc. Cabrón. Però sí, Tio, és que no m'estàs donant cap punt a mi. Tio, pues escolta, No, Va. Hey, baby. No veus que... Argentina. Pots parar? Espera que ho hagi acabat. Hey, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Argentina. Ah, crec que sí quina cançó és. M'ha vingut al cap a mi. Vale, és Argentina, sí, va. Te donem un punt, va. Vinga, Però, va. si adivineu la Però cançó... si algú dels dos adivina, se'n porta punt extra. Sí, és artista argentí. Són els artistes argentins, claro. A veure, com és? Hey, baby, no veus que m'estic morint? Perquè una estoneta em regalis la teva atenció? Hòstia, tia, no sé. Com es diu? Pablo Londra. No, el Pablo Londra és... Pablo Londra. La Marisol s'ha tirat un triple i ha entrat increïble. Punt per la Marisol. Era la cançó de la nena maldición. És la segona... A veure, nena maldición, no sé què, baby, pa que... Tu decías que no, ara no me la sé, no me surt, però... Era això, literalment. Sí. Vale. I vos heu de creure perquè no s'ha Sí, parlat. sí. Bueno, sí, no, totalment. Bueno, va. Tu vius amb un altre, jo mitjanament sol. A mi no m'estimen i ell no et valore. Ah, Ell no et saluda ni et diu hola i a mi pues, no em parlen ni a cap hora. sí, aquesta és la de Pablo Londra també, de Adán i Eva. Aquesta tia. Sí, és el puto... El Sazam, Literalment és el Sazam. Jo vull... tens un punt. No, literalment tens un punt. T'estan Com la destruint. mitja T'estan a la destruint. història. Però bueno, encara n'hi queden unes quantes, encara pots remuntar. Joder, Si les literalment portem la meitat. Pots remuntar, Tu com Ara, les has adivinat totes, Jo ja. esperant a recu. Ah. Bueno, va. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Torno, que m'he trencat una mica. On ets? Que avui et passaré a buscar. Per recordar-te que algun cop vam ser. Jo que sé, diria Argentina i del Litquila. Sí i no. Bueno, O sigui, que t'emportes un punt. Bueno, té un punt, va. Tens un Algú dels punt. dos sap de qui pot ser? No? no, Mr. Shafam? És
És que em sona molt. No ho sé. No? Pots tornar a començar? És la cançó de ¿Dónde estás? del Kea. Vale. ¿Dónde estás? No sé ni aquesta qui és gent ni Ja, és que jo escolta. aquesta no sé Cabron. qui és. Que ja fa anys que no l'escolto. I bueno, el Pablo Vale, Londra... però l'has sentit. Paulo Però saps quina cançó Londra. és? Sí, sí. Claro. A veure, literalment he ficat tot cançons en plan que tenen moltes repros, I jo dic, les coneixen els dos fijo. Sí, sí. Està. Aquest tio... Tiburón. Me cago, Bueno, va. borratxo. Bueno, em vaig aturar a la pista de ball. Era amb un cul gran, amb el cul al terra. Brasileño, perquè és una guarrada, això Argentina no ho Això és juguen. Argentina. Vale? Sí. I quina cançó és? A veure, torna de la lletra. Em vaig aturar a la pista de ball, ella amb un cul gran, amb el cul al terra. Alguna sí, d'Anita, o algo. la de Olla Explosau. No, la de... Bueno, qui ha dit que era brasileña? Tu no? Te'n portes un Què ha poc. dit? No, Glamorosa no. No sé ni quina és. Jo crec que sé quina és. Jo ni puta idea, vull dir, no... Bueno, t'has dit que era portuguès. Bueno, vale, jo, jo- jo, jo- perquè jo- està fent la pena. Sí. Vale. Te puc intentar? És la de l'especialista. No, que és la de Hora d'Explosar, la que he dit ella. És veritat. I no ho és. Quin és? És la de Parado no bailao. Vale, sí. Literalment és l'estribillo, para... Bueno. Claro, també clar. he tirat de traductor i no sé si és exactament la traducció literal, saps? No sé, Però bueno. La Marcial que és Claro. com es diu? És que Parado no bailao sí que és això, però no sé com segueix la cançó. Algo del poposau grande, deia. Algo pues així. sí. Literalment era això, Portuguesos. Joder, portuguesos no. Però, per exemple, una persona que parla francès és francòfona. Ni idea, no? Ni idea. No sé. Ni idea. No. Però sí que... Bueno, n'hi queden 3, va. El jove no pot guanyar, ja. Aquest cul és un préssec. És una guarrada, és un brasileño segur. T'agrada perrejar. La teva amiga m'ho ha explicat. Mami, gira't i posa't en posició. Hòstia, el mami- Que si t'agafo sense pressió. Això és una guarrada, això és brasilès segur. Aquesta guarrada... És la teva resposta final? Jo no puc dir res, jo fins que els dos no parlin no puc dir res. Vale, pues vayam a Argentina, va. Pues la Marisa, La s'ha Marisa. portat el punt. Qui ha sigut el guarro que ha escrit això? El Caleb Dimasi, la de l'au a l'au. Ella, La de... ese culo un melocotón. Vale. És aquesta, tio. Sí, ella mueve la cadera va del lado, al lado. Però és aquesta, sí. Vale, va. Aquesta és una mica complicadeta, aquesta Vale. és... Vale. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Charango. Podria ser-ho, però no. Lágrimas de sang. Bueno. Puc tornar a llegir? Sí, No? torna a llegir. Més que res, allunya't del meu camí. Vull passar, perquè l'ambient està animat. El que vull és ballar. Ni idea. He de dir que la primera frase és molt... Com és Molt traductor. Més que res. És o más que nada o más que nada. Bueno, no, literalment el Colau se'n porta el punt, perquè és la cançó del Más que Nada, que és portuguesa, per si no sabeu. Però bueno, va, quan recompte de punts, sisplau. Marissal 10 punts. Joey 3 punts. Bueno, crec que ja saben qui s'emporta el refresco. És un refresco. Sí. Però la última ja per acabar. És una mica, i la sabeu els dos, és molt coneguda, Vale. que és i quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja, o sigui, locura dins la teva roba. I ara quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixaré bocabadada. És que en català sona tot estupidíssim. Però clar, després la cançó l'escoltes i dius... Se sembla una cançó de 31 fam. Hòstia, com és? A veure... I quan m'apropi et tornaràs boja. Et tornaràs boja. Locura dins la teva roba. Quan m'apropi ho faré diferent. Estic segur que et deixarà bocabadada. És que ni putíssima idea. Ni idea. Bueno, diu un idioma. Argentí. Però brasiler, bueno, en portuguès. S'emporta el punt Era el Joey. brasiler. Aquesta porca. És la cançó de Barabere. Vale. Bara, bara, bara. Bere, bere. Tio. És que t'he de dir, és una cançó que fa
80.000 anys que no escolto i quan l'escoltava tampoc em fixava gens amb la lletra. Claro, com pues, però dius, claro, però ara ho escoltes i Clar. dius, en català sona estupidíssim. Sí. Tot i que en portuguès no ho escoltes, no? Ja. Però en català sona fatal. Sí. Veus? I és per això que tinc una idea, és que no hauríem de fer reggaeton en català, perquè trobo que sona horrible. Almenys. Clar, o sigui, ficar lletres guarres en Jo català t'he de dir, és bueno, no fa horrible. ben bé reggaeton. Bueno, sí, té alguna cançó de reggaeton. Bueno, urban. La Muixca, la germana de la Batial. Ah, sí? No sé A qui mi és. m'agrada. No la conec, personalment, ho sento. Jo, o sigui, no... Jo personalment... Però és la pròxima. Ojalà. Bueno, no. Però sí, m'agrada. Jo sabia que feia música, però no sabia el que feia exactament. Bueno, no fa ben bé, o sigui, no fa només reggaeton. Bueno, és urban, d'això que fan de tot. A mi m'agrada, Sí, sí. Ni Com idea. ho fa. Bueno, tu, Colau, perquè no escoltes res. Tu, a part dels els tallets... Vivaldi. aquests. Escolta, hem estat abans al bar, sol cante, o sigui, no pots parlar amb ell, està tot lo en el fercho, Està esquizofrènic. Sí. No, a més escolto Sexani en bucle. Sento, no ho puc evitar. Xupada de polla, Jessica. Sí, totalment. Lo pitjor és que no s'allunya massa de la realitat. Passem, sisplau. Següent. Bueno, vale, Colau, ara que vindria. Una altra secció teva, no? També, joder, Colau, no callo, Hòstia, jo m'he passat la primera part del programa parlant. Ara jo estic sent un actorazo, perquè jo ho sabia, però m'estic fent el tonto. Si no m'equivoco i la meva escaleta no falla, que en teoria no hauria de fallar. No falle, perquè sé que va jo, És la mateixa de cada capítol. Mira, saps què passa? Que jo ara parlaré i així tu de mentes te pots pensar la pregunta que me faràs al final. No, ja la tinc de pensar al principi. Vale. Vale, a veure, Pau. Ara se suposa que hem fet quiz de debat, no? Sí. Adaptat per cada convidat. Mira, sin haberlo planeado, m'ha sido un pareado. Arriba, si no m'equivoco, l'horoscopoc. Sí. I per què horoscopoc? Perquè o sigui, té tan poc d'horòscop com jo de la idea de que va l'horòscop. És literalment el mateix. Perfecte. Què passa? L'últim dia, per exemple, vaig fer una petita predicció, avui serà una mica diferent. Vale. Avui diré quin perret ets segons el teu signe. Bueno, No, jo no t'he dit res. És el teu moment de glòria. En qui no li agrada o sigui, sentir-se identificat amb un perret amb el seu signe de l'horòscop? si et toca el mierdón, a poca gent li agradaria. No hi ha cap mierdón, són tot perretes majos. A mi és que no m'agraden els Perfecte. gossos. Bueno, vosaltres què voleu ser, els primers signes en sortir o els últims? Tant més. Bueno, doncs començarem per vosaltres, vale? Vale. Joel, tu ets... Virgo, Vale, perquè no folles o perquè vas néixer al setembre? les dos una mica. Sabia. Bueno, començarem, Bueno. començarem amb Virgo. Dis. Ara fent referència a l'últim podcast. Segons el Pau, aquesta Setmana Santa no triomfaràs, segons mi, segons la meva Segons la persona. meva predicció. Ell diu que sí, jo dic que... O sigui, ell diu que no, jo dic que sí. Jo crec que hi serà més que no, a veure. Bueno, Home, espere- veient la dinàmica... Veient la dinàmica que no és dinàmica porta. ascendent. Bueno, Virgo. Bueno, va, comencem amb Virgo. I és que segons les fonts fiables de Miami me lo confirmó, saps? Els Virgos són una mica com els Jack Russell. Per si no saps quina raça és, el Pancho, el perro millonario. Pancho, què? Mare de Déu, no saps qui és el Pancho? No. Bro, és El Pancho, jo sé qui és. ¿Tú sabes qué es el Pancho el perro millonario? Me sona. Que es un perrete, tío, que va a sortir en una peli. Que es una película d'un perrete que és milionari i va en moto d'aigua. El que edita el podcast, que fica una foto dels gossos, Sí, perquè si no ens que enxerguem. ets tu mateix. Sí. Però això quan escolti el programa m'hi pensaré. A veure, com has dit que es diu? Bueno, fica Pancho el perro millonario. Però bueno, jo mentre vas buscant la foto aniré dient pues, que què passa? Per què t'assembles a aquest gos? Perquè acostumeu a anar de graciosos, però a la que... Xupi de puta, això t'has preparat sabent que vendria jo, no? Xupi de puta. Ets aquest gos. El Pancho! Però el no és un Pancho. dàlmata. No, però... Això t'has preparat sabent que venia jo. Xupi de puta. No, el cabron se es prepara, el cabron se es prepara. Home, crec que m'ho preparo, tio. Ets qui tenen aquest gos. És el Solamente Pancho. yo. ¿Quién- En serio no sabíeu qui era el Pancho? Jo no. No. Jo no me'n recordo. Hòstia, tio. Quines animalades m'has dit? Bueno, Ui, que, algú ha petat aquí, igual que aquests gossets, us semblaven que acostumem a anar de graciosos, però a la que no us fan cas sou bastant pesadets. Per algo estàs en sequia, Joey. O sigui... No, per una altra cosa. Bueno, però entre aquestes jo crec que és aquesta. No crec. Bueno, i tu, Maricel, quin signe ets? Sagitari. Ui, Sagitario. Red flag de manual, Sagitari. T'assembles al Pomeranian. Saps quin gosset és? No. És un que és petit pelut. Que és com un canitxe però amb cara de tarat. Igual si te'l va del mierdón. Ah, és Vull veure una aquest. foto. No, no és un mierdón. Hòstia, que no. No, és un gos volador. Això Però és que hi ha això aquests- és gos de petarda perduda. Bueno, doncs per què? Per què us assembleu? No m'agrada gens. És això? Jo volia ser un sí, golden literalment. retriever.
No, aquest és un altre. Aquest. Pues bueno, perquè diuen que els sagitarios s'assemblen molt, perquè són molt optimistes i l'home de la fiesta. Però ara jo no sé si té a veure amb la promiscuïtat o amb que acabeu sempre a quatre potes fets una merda. O sigui, no falta comentar també la cara de bojos que fan. Això ja ho comentaré a part. Però bueno. M'encanta aquest programa. A mi ja falta, a part de paja ja falta. És que me dic, això? Hosti, quina animal. Jo si puc viure d'això, jo seré feliç tota la meva vida. O no? Tu eres? No vull ser res. Sí. Soc dinosaurio. Tu ets Capri, no? Sí, soc Capricorn. El Capri. Ui, aquest és molt tiktoker. Tira de tot, tio, dirà... Pues, tu ets un pastor belga. Bueno, Ah, que- bueno. està bastant Bé, Està bé, no? I quina puta Perquè- granada li dirà. Pues jo una cosa, no, està però- el pastor espanyol, No, pastor A la- belga. que és el que se folla les No, cabres. tu ets el belga. Tu ets El pastor belga. Això? alemà, pastor belga. Sí, tu ets A veure. aquest, Hi ha tu ets aquest pastors, gos. sí. El pastor belga. Sí, aquest és maco. Per què? Bueno, va, vinga, Però per què us assembleu? Perquè sou molt sociables i us agrada caure a tothom. Ara, Colau, no falta que li xupis el cul a tothom. Sí, tampoc fa falta. Una mica... ara, No s'allunya de Garra. de belga sí que tens, perquè no tens res d'especial. Potser per el mateix li xupes a tothom. A veure, m'hauria d'enfadar. Aquest és un fill de puta. O sigui, realment... Perquè tu quin signe ets? Jo, Aquario. Això- Llegeixo. Ara No, dirà, moment, sóc un moment. husky. Pues sí. És que... Sí? Però sí. Però realment, No, però per No, què? tonto i tarada, T'explico. també. Párate un moment. Realment, si hagués estat el Capricorn el primer, m'hagués enfadat molt, però és que després d'escoltar el que us he dit a vosaltres, estic molt més Que bravo. de puta I para espera, que dir, hi ha de pitjors. comencem per on jo vulgui, el principi. Saps? Vull dir, per nosaltres. Puta, maltractat. No, jo us he preguntat, si voleu que començo per vosaltres, us deixo Sí, per sí, no, final. a la que has vist que estàvem aquí les defenses baixes has anat a rebentar la porta. Sí. No seré capaç. I quina burrada t'has ficat? Bueno, jo, el husky siberiano. Per què diuen que els aquarios semblen als huskies? Perquè tenen un humor Però raro. Tot això de que... Per què diuen que els huskies... Perquè els s'assemblen als- no, perquè els aquarios semblen als huskies. Tot això ho has escrit tu sol, a casa... No, jo he buscat fonts. Com Miami per exemple me- l'Esperanza Gràcia. No, és mentira. No L'esperança de gràcia és una font inagotable Sí, d'informació. això sí. Bueno, per què ens assemblem als huskies? correcte, com si fos un diari. Perquè diu que tenim un humor raro i que som oberts de ment, però no tant com de cames. Això sí. Lo que si ets un aquari, lo que és un aquari és a d'allà baix. Així que anem donant palmes. Bueno, m'ha fet gràcia que diu que som idealistes també. Tot Però... M'ha fet gràcia. sí, No, m'ha és que, escrit ell no, jo he ficat idealistes, però dic, a mi m'ha fet Caca, gràcia... que graciós. Sí, o sigui, a mi m'ha fet gràcia que també diuen que som molt idealistes, però és que jo encara no sé on està el punto G, o sigui, encara no tinc idea d'on està el punto G, saps? Vale. O sigui, O sea, lo bo que tens és que estàs obert de cames. sí. Ja, què passa? O sea, Que pensa... no veig dolent. Vale, tu pensa... Ells i les Aquario, clar, jo parlo inclusivament, eh? Tu t'inclous dins aquest grup? Jo no, Vale. però... Culo roto. O sea, bàsicament ha dit que lo dolent dels aquarius és una cosa que ell no té. Claro, no, però jo sóc idealista. Li trenquen... Clar, no tinc ni puta idea d'on està el clítoris. A mi me passa això, veus? Falta respecte Bueno. a la gent, sí. Ara, ahir que A no... mi mateix també. Jo ho accepto, no tinc ni puta idea, ja està. Vale. Bueno, seguim amb Pistis, que per si no sabeu som els que em cauen pitjor, perquè jo crec que no conec a cap Pistis. Que, de fet, no, de fet... Conec un Pistis? Dos. Dos? Bueno, doncs ho Ho sento molt per hem ells. parlat ahir? No me'n recordo. Bueno. Està gravant? Sí, va, que ja tornem a gravar. Vale. Bueno, hi ha hagut problemes. Sí, aquí hi haurà un tall, perdó. Seguim. Ha vingut Seguim amb la els policia pi- de l'humor ha vingut. Seguim amb el Pistis. Seguim amb els Pistis que pues, me cauen molt malament, no sé per què, els he agafat mania. De quin mes són aquesta gent? Pues, són no. després d'Aquario, Març. són del març. Març. Sí. És que, 20 i poc de febrer fins a 20 Sí. i poc de març. bueno, que quin gos és un Pistis? És un gos mort. Ja toca fer-se l'eutanàsia. Però... És un gos mort? No, això m'ho he inventat. En veritat són un pitbull. Però per què? Perquè es quedaran calvos, igual. Bueno, Jo no estic entenent res. diuen que aquests gossos, igual que els pistis, que no pensen massa les coses. I jo crec que, a veure, podria ser veritat i el pròxim cop que pensin en tirar-se pel balcó ho facin. A mi m'agradaria. O sigui, a veure, ens traiem un bon mal del damunt, crec jo. Estic recordant d'una persona que conec que És pistis? Pues ho sento molt a aquesta persona, però li desitjo molta sort a la vida. És una persona que se pot mencionar, és una persona que no... Millor mencionar-lo. Millor no mencionar-la. Vale. És la seva ex? No. No ho sé. No. Pitjor encara és sa mare. Ho sento molt. Bueno, No conec a ta mare, a la mare de Pau se la conec, a ta mare no. Sí. Bueno. Conec a ta germana i a sa germana. sí. És que aquí és family therapy, que és tot entre Que família. tot entre família. Bueno, va, seguim amb els Àries. Els Àries els relacionen amb el border collie.
perquè diuen que són... El border collie, sabeu quin cos és un gos de pastura. Sí, el gos aquest asquerós que... Ah, vale, sí. És un gos de pastura. No és un gos asquerós, tio, són supermonos. És majo. Però sí, aquest gos És un perret majo. Sí, aquest és és un perret maco. majo. Top 3... Aquest gos, el té un col·lega És maco. nostre, és el gos més tonto que he conegut en Això és ma vida. veritat. Però això és perquè és el del teu col·lega. A veure, deixa'm acabar. És un A esquizofrènic. veure, els àries, el símbol de la cabra, té molt a veure amb el border collie, que és un gos de pastura. I diu que són molt exploradors, però a part de ser grossos i peluts, també estan sempre rodejats de pastors i pagesos. I lleidatans sortits, també. Bueno. No. La zoofilia aquí no es porta gaire bé. No, A veure, tenint en compte que la setmana passada vam estar parlant de follar-se Pokémons. Bueno, això tu. Això m'ho has de treure tu, el tema, perdó. Sí, però aquí va contestar tu, pues ja està. Sí, també. Bueno, seguim amb el Tauro, que té a veure amb el labrador. El labrador... Amb el labrador, vale. que és un perrete rubio, bueno, acostuma a ser rubio. I per què? Perquè no guarden rencor a ningú. I tampoc a la seva parella que li està ficant les banyes cada dia. Així... Com recorden de la setmana passada que també hi ha ficat banyes. Però bueno, que per a la seva parella són una mica els d'entre setmana, saps? Després al fin de ja no són, saps? Després ja no són pistis, després són Tauro? altra cosa. Potser que ahir on estiguéssim fent una prèvia, a baix hi hagués un tauro. Jo crec que hi havia un tauro a baix, però no ho sé, jo no ho sé ara. Però bueno. Espera, para un moment. Tauro és de? Pues el següent, a l'abril. Tauro és a Els l'abril. d'Aro, no? Els que estan Sí, fent l'aniversari sí, sí. Aro. Anda! Vaya. Tauro, fills de put. No, qui va fer el cumple fa poc? No, però no. La seva... Bueno, Ai, la seva La... nòvia. la... Sí. I és Tauro ja? Cornudo. diria que sí. Bueno, és igual. Bueno, però tenim la relació oberta. Sí, Clar, Així que i tan tècnicament- oberta. I tan oberta. Bueno, va, seguim amb els Géminis, que són els de maig-juny, Vale. diria. Sí. Que estan relacionats amb el Vaig a caniche. buscar-ho perquè això està sent un descompte Odio el increïble. caniche, tio. Tothom odia el caniche. I per què? Perquè es veu que tenen canvis d'humor bruscos. I també són gossos notes que no callen i que acostumen a sortir uns quants també amb un part. Són Una mica del juny. sonant als Géminis. Són de maig-juny. Sí, ja ho he dit. Bueno, doncs això, que són gossos bastant notes, que no callen, i amb un part, igual que els Géminis, acostumen a sortir uns quants. No saben néixer un sol. Bueno, i a part que es veu que també els gossos aquests manipulen molt bordant. Jo això no ho sabia. Ah, sí. Els caniches, si quan volen fer alguna cosa, o volen demanar alguna cosa, en comptes de fer lo típic que m'apropo, saps? I moc la cua o te me pujo, Borda. se foten a bordar. És la típica... És una mica com la teva persona. nòvia. Però m'ha tornat a caure aquí... Però aquí, Sí, para. aquest tio ve aquí a ofendre a la gent. Jo sí, Principalment, a mi tu m'encanta. convides a gent per ofendre. Sí, a mi m'encanta. Bueno, Però també la setmana passada em va caure també per la meva ex. Pues el pròxim horòscop, tu prepara't l'aquario i me tires a mi, i ja està. No. És que, pues ja està. O sigui, no faré la teva feina, Pues tampoc. pues si ho faig jo, pues ja està, sóc ja. Els aquaris som els putos amos. No, tampoc ho Amb faig. una tampoc. capacitat de 30 Intento de- ser imparcial, jo intento ser imparcial, però no me surt. intento ser imparcial, ha dit 4 xorrades de lo seu i de Les l'altre. altres? Cornudo, Violado. culoroto, no sé què, marracos, tal, qual... A veure, continua. Que jo no moro en Ja estem col·lectiu. parlant d'acostadors sexuals? Bueno, Àries, no? Anàvem? Àries. no, càncer. Càncer. Bueno, Mira, si fa una directe a la UCI. Bueno, no. Els càncers se relacionen amb els perros salchicha. Per què? Perquè són caseros i sensibles, diuen. Majetes, però estan bastant mal fets, els dos. I no acostumen a durar gaire temps, també. Sí. Bueno, això és veritat. És veritat. Això és, perdó, quin signe? Càncer. Claro, pot ser si és de pàncreas estàs molt fotut. Això... A veure. Sí, home, o sigui, què és el 90%? No sé, o és no una n'he tingut- animalada, no és n'he una tingut animalada. mai. Perquè no estaries aquí, t'aviso. Però bueno, seguim amb Leo. Els Golden Retriever, que els has dit abans, doncs són els Leo. Sóc ascendent Leo. Ja Pues està, crec ja, que- ja em quadrarà tot. Pues em crec que quadrarà tampoc tot. t'agradarà. No. Prepara't l'ascendent. Perquè diuen que els Leo, igual que els Golden Retriever, que cuiden molt als seus amics. I diuen frases també molt com un polvo no arruïna l'amistat. O un beso de amigas, saps? Que, no sé, que van una mica cançons dels perduts, però que s'haurien de controlar una mica, saps? Que la gometa a la butxaca, no va mal. Saps? Soc Leo, de repente. Sí. Després passaríem per Virgo, però ja l'hem dit. Arribem a Libra, que és el Schnauzer, que no sé si l'he pronunciat bé, Sí, que és un gos alemany, vale? El nom ho diu una mica, no? Schnauzer, Sí. però normal o en miniatura, perquè resulta que hi ha un miniatura. Sí, normal. Jo tinc en plan, el gos que vam adoptar és algo així una mica més feo i sí. Sí, que és, És això? Sí, és una mica el gos que acostumen a ficar amb un És com monòculo. el barrufet Sí, el d'aquell que del... li fiquen barba i tal. Que té Pues com- O aquest. sigui, que neixen vells. Sí, tal qual, tal qual. Doncs pues bueno, per què s'assemblen? Perquè us agrada tenir bastant la raó. Què fa?
Espero donar efectes especials. Bueno, per què? Perquè diuen que són gossos, aquestes persones, igual que els gossos, que els agrada bastant tenir la raó. Igual que els alemanys, t'agrada una mica imposar també el teu punt de vista. Igual que un estudiant d'art frustrat, molt famós, una mica... Aquest, pues, s'assemblen una mica, No, sí. saps? El bigoti, sí. Sí. El bigoti també, és un puntazo. Seguim amb els Scorpio, que aquests són una mica... Aquests ja són tiktokers Aquests del la tot. gent els odia molt per Però és les que- xarxes i no sé. Per què? Perquè literalment, o Ni sigui, idea. ningú Típic diu res, d'Escorpio. però és que ningú diu res. És que literal diuen Típic típic d'Escorpio. d'Escorpio i Però ja és que, està. fixa't, els Scorpio, a la seva bio a l'Insta, se fiquen l'emoti de l'Scorpio. És veritat. Això I sí que és ningú més ho veritat, fa. Cap més ho fa. Bueno, els Géminis... Bueno, Que van, la els gent feminis. tarada també ho acostuma a ficar. Ja, però jo O parlo... pitjor, posen coses rares com titulat en graduació i periodisme audiovisuals. Però, a veure, jo estic parlant de gent que intenta anar-se'n de bohemio, saps? Sí. I estan sent aquí tiktokers. Però bueno va, en què s'assemblen? Els Scorpio, amb els Dobermans. Perquè diuen que no confien en ningú. Però és que la penya tampoc confia en ells. Ja. També s'ha de dir. Què passa? Els daddy issues i les red flags constants, pues, com dir frases com yo nunca te haría daño o are you lost baby girl, saps? Pues que no ajuden a fer amics pues, ni a tenir una relació sana. O sigui, bueno, jo me cauen també una mica mal. Jo és que Però- sempre que parles dels escorpios penso en una persona en particular. En qui? No. No puc dir això. No Ja serà, s'ha pesat no suficient serà la de teva Senabú. ex. No. Sempre ha de ser la ex, Pau. Sí, no, és que... Penso en un escorpio que sí, dic el seu nom... Que el coneixem tots. Sí, mínim n'heu sentit parlar. bueno, pues ja... Fora de càmera. És que no vull que... És que em començarà a denunciar per tot. Difamació millor no dir i noms. Sí, això. exacte, saps? Ja tenim prou amb, jo què sé, tio, amb la cancel·lació a les xarxes. I el Shadow Ban també, jo crec que serà important. No, jo no crec que pillem Shadowban. Ja s'ha acabat? Jo sí. Home, tio, ja he fet els 12, tio. Però càntic climàtic? Com canti climàtic? Què vol, que te tiri més merda? Que meto més coses dels Capricornio? No. És que, xato. Bueno, ja hem acabat, no? Bueno, sí, en teoria, clar, l'horoscopo que és per acabar. Ja, doncs, bueno, què tal heu estat? Molt bé. Sí. Bé, bastant bé, ofensiu. Sí. He estat ofensiu bastant rato, agradable, he perdut una birra. Millor o pitjor del que esperaves? Jo les O la línia? Jo les ofenses, coneixent-vos, podíeu haver dit moltíssimes més. Home, però cabron... Però per ser un podcast m'ha sorprès que fóssiu tan ofensius. Claro. A veure, pensa que tenim una cosa que en contra, que és que... O sigui, jo tot això, jo cada cop que dieu que vaig a gravar el podcast, no sé què, en plan que aneu a gravar el podcast, m'imagino amb aquella professora, tutora del treball final de grau, escoltant aquestes putes animalades. Però Començar no ho el podcast escolta. dient pe de polla, pe de no sé què, saps? Pe de pollau... Tu no volies fer una aportació final sobre un col·lectiu de Lleida? No, però voldria dir puta Andorra. Vale. Puta Andorra vale, i que els follin a tots els andorranos. Vale. I ja bueno, està. sí. A veure, I de la no. Seu d'Urgell també. Que la Seu d'Urgell és la França de Catalunya. Sí, una mica sí, és veritat. Ojo amb Girona. No, Girona no t'ha fet res. Què t'ha fet Girona? Home, a veure, Girona l'any passat ens van eliminar a playoffs. Girona són fills de ja, puta, ja. van portar la Final Four allí. Bueno, cabrón. I ens van eliminar a playoffs. Se van pujar a primera... Marc Gasol gordo. Ja han perdut un patrocinador. Tio, però Joder. pensa que Girona amb Barcelona és igual que Barcelona amb Lleida. O sigui, hi ha bif també, saps? Entre Girona i Barna. Ja, però el problema és que nosaltres... O sea, nosaltres... Tio, ¿cómo era? El enemigo de mi enemigo es mi amigo. Ja, però Pues no, ja està. no s'odien pels mateixos motius. Home, clar que no. O sea, els gironins van de que són més catalans Ah, bueno, i això ja no sé. que a Barcelona. Que és que no sou catalans de veritat. És que crec que no conec a cap gironi. Sí, i en coneixo un que te cau bastant malament. Ah, sí? Sí. Ah, bueno, pues després ja me diràs el nom. Bueno, quin remei. És que, claro, m'estires de la llengua. No, no fa falta. Bueno, un... Tu, Maricel, tens alguna aportació per dir ara, per acabar? De Girona a Barcelona. Si vols seguir no venem anar amb aquella gent. Bueno, si no vols ofendre a No, ningú, no. res, Si res. no, pues... Que va. Has estat bé? Sí, molt bé. Millor del sí, que pensaves o Sí, la línia? Sí, no, em pensava ja una mica això, però bé. També més ofensiu del que pensava, la Jo veritat. tot això m'imagino més Perquè- que la professora que hagi... Sí, literal. Sabeu quina professora tindreu de tutora o Clar que professor? ho sabem, Sí, joder. i és la meva jefa, també. Sí, Sí o no? bueno, pues... De pràctiques. Molta sort. Però No, és que- però tu pensa que nosaltres per entregar, o sigui, nosaltres podem dir, hem fet tants podcasts, però entregar la mostra. Sí. I nosaltres Escolta't entregarem aquest. la mostra. Que, Claro. que serà el menys ofensiu de tots. Claro, a veure, serà ofensiu igual pues, perquè farem humor i cosetes així igual, però pues,
Bastant ficaré menys. més... Claro. Baixar una Bueno, mica també Ficaré més recordo que filtre. ho penjo tot al YouTube i Bueno, aquesta però senyora... això ho pot mirar qualsevol... Claro, Tu te... però... Bueno, no vull fer cap comentari desafortunat. Però tu te creus que aquesta senyora mira YouTube? Sisplau. Jo què sé. Jo crec que... Si fa audiovisuals i periodisme... Però si treballa a la ràdio. Treballa a la ràdio. I en aquest moment no treballaria a una ràdio qualsevol, treballa a Cadena Ser. Ah, ja sé qui és la vostra Claro, professora. has estat profe teva també? Sí. Sí. Bueno, Pau, Però bueno, sí. Tinc la- Hem la acabat? teva pregunta. Ah, sí, claro. bueno, abans de res, moltes sí. gràcies per haver vingut. A vosaltres. Gràcies. El primer episodi oficial després de la presentació cutre que vam fer, Sí, desde luego, va a ser un episodi bastant potxo. però moltes gràcies per haver vingut. Si se fa segona temporada se farà un reprise d'aquest podcast o no, ja veurem. Depèn dels diners que ens paguin. Bueno, o depèn dels mitjans que tinguem també. No, home, mitjans tindrem moltíssims. Bueno, esperem que sí. I sobretot per ofendre. Jo que estiu treballaré i cobraré. Joder, ja me joderia. Bueno, Pau, per despedir el Si podcast. m'has de fer una pregunta que respondré el dilluns que ve. És una resposta senzilla que hauràs de contestar, però bueno. Vale. Pau Vidaro, has sabut, o sea, se t'ha confirmat a tu que has decepcionat a una persona al llit? I m'hauré de canviar de càmera perquè si no, no puc despedir. Vols que canviem el lloc, Colau? Clar, és que no puc dir res, que cabron. I fins aquí el programa d'avui.